Happy Kids Month! Professors i professores, Carme, Belén, Llorenç, Anna, vetlladores, cuineres, monitors i monitores. Som els ministres del rei Carnestoltes! Un mur al pati dels grans i que els de P3 l'acabaran pagant. Nosaltres creiem que aquesta idea no tindrà massa èxit, però mai se sap. Fixeu-vos als anglesos amb el Brexit. Calla! Deixa de dir bestieses i que passis a malestar tan rei Carnestoltes. A la de tres cridem tots, Carnestoltes! Vinga, una, dos i tres. Anunciar-nos que aquesta setmana 1. No hi hauran deures.
Tal com ho diem, així ho farem. Tot el dia parlareu i a les classes dormireu. Nois i noies, resumint, el nostre rei Carnestoltes ens mana que deixeu d'estudiar durant tota una setmana. Ballarem i cantarem, i les nostres disfresses el dijous gras portarem. Escolteu amb molta atenció la primera consigna per demà dimarts. Ens mirem, adormirem i a l'escola el portarem. Mireu, és que el Nil ja ha dit la primera consigna, però no l'heu escoltat, és molt llarga, eh? Sí, ja ens escoltem. Provando. Amb pijama dormirem i a l'escola el portarem, però la jaqueta del revés posarem. Ara sí. Amb pijama, la jaqueta del revés. Que estem molt cansats de parlar. Per fi ha arribat el rei Carnestoltes. Nens i nenes, nois i noies de les llises. Visca el carnaval! Visca!